Bona tarda a tothom, conseller, autoritats. Ara, fa poc, el desembre de l'any passat, va fer 4 anys, va ser l'aniversari de l'aprovació de la llei de transparència, dret d'accés a la informació i bon govern. I amb l'equip de la secretaria i de transparència i govern obert vam estar reflexionant com i de quina manera podíem commemorar aquest aniversari. Van sorgir diferents idees, les anirem posant en marxa durant aquest any i els següents. La principal és seguir aprofundint en el bon govern i aprofundint en el govern obert amb noves polítiques i nous programes, però una de les idees que va sorgir era la necessitat de reflexionar de fins a quin punt i com i de quina manera havia impactat la llei de transparència, de com havia progressat el govern obert a Catalunya, al nostre país, i fins a quin punt podien haver-hi línies de millora. Fruit d'aquesta conclusió neix aquest llibre, Govern obert, nou veus, reflexionen al voltant del govern obert. És un llibre col·lectiu, el cinquè d'aquesta col·lecció, i precisament el que pretén és reflexionar això, reflexionar sobre com i de quina manera la llei de transparència ha impactat en la nostra societat, com hem avançat i en quines línies de millora podem posar sobre la taula. Quan ens vam plantejar fer el llibre, també ens vam preguntar quina era la millor manera de reflexionar. I pels que ens dediquem al govern obert, i per tant suposo per molts dels que esteu aquí, però crec que també per molta de la gent que està al govern, hi ha una cosa que està clara, no? Que és que quan vols prendre una decisió i quan vols entendre bé un problema i quan vols reflexionar, quan més obris la teva decisió, quan més obris la teva reflexió, quantes més veus externes incorporis amb la decisió, millor serà el resultat d'aquesta reflexió, no? És una mica la idea aquesta de la intel·ligència col·lectiva. La mirada de moltes persones fa que la decisió sigui més positiva, més potent, sobretot si es donen una sèrie de condicionants metodològics i de pluralitat amb la composició de les persones que participen. Aquesta és una de les idees de fons del govern obert. Obrir el govern de manera que les decisions que prenem com a institució siguin molt millors. Crec que el resultat demostra això que us estava afirmant, no? Si teniu l'ocasió, i ara ja teniu l'ocasió perquè el teniu en paper i també el podeu disposar a la web en versió electrònica i distribuir-lo, veureu que aquests nou textos són una font de riquesa, d'idees, de punts de millora, també de crítiques, de vegades de crítiques potents que ens ajuden a millorar a les institucions. Per tant, crec que l'objectiu que perseguíem, que era tenir una percepció de com i de quina manera podíem millorar encara més les polítiques de govern obert, aprofitant-nos del coneixement expert de persones que no estan treballant en la nostra organització, doncs l'hem assolit, no? I avui volem una mica continuar amb aquesta línia. Per això vam decidir presentar aquest llibre amb un debat que esperem que sigui el màxim de ric possible i que si hi ha temps vosaltres també hi pugueu dir la vostra, en el qual els ponents que tinc a la meva esquerra, que són les persones entrevistades en aquest llibre, debatran, esperem que amb la màxima intensitat possible i també ajustant-nos al programa horari que tenim sobre això, sobre el govern obert i sobre com podem millorar encara més les nostres polítiques, fins a quin punt la llei ha aconseguit els objectius que perseguia i quines coses hem de fer de més a més per encara millorar més les nostres polítiques. I qui són aquestes persones? Bé, el llibre, com sabeu, es diu Nou veus reflexionen al voltant del govern obert i avui, com veieu, en tenim 7 que aniré presentant. En primer lloc tenim la Gemma Calvet, que és directora de l'Agència de Transparència a l'Àrea Metropolitana de Barcelona, on ha fet una feina immensa que encara està donant a terme. També va ser una de les protagonistes, de les principals protagonistes, m'atreviria a dir, d'un producte que ha estat tan beneficiós, al meu parer, per Catalunya com la llei de transparència, i a qui li agraeixo la seva presència. En segon lloc tenim la Yolanda
Fresnillo, activista sociòloga, activista social, una persona implicada en diferents formes d'activisme social. Jo recordo l'Observatori del Deute, les seves campanyes del 07, entre altres grans projectes d'activisme social. El Carlos Guardián, politòleg i expert en govern obert i una persona amb un gran coneixement sobre l'àmbit del debat que avui tractarem. La Simona Levi, artista, també activista social, impulsora amb altres persones d'Xnet. La Carme Peiró, periodista de dades, una persona que ha reflexionat molt sobre el potencial de les dades a la premsa i en el periodisme. El Carles Ramió, professió de ciència política i un referent amb la reflexió sobre les administracions públiques. I per últim, la Begoña Román, professora de filosofia i també una experta, entre altres coses, en ètica pública. Com el llibre parla de 9 persones, aquí n'hi ha 7 perquè hi ha 2 persones que avui no ens poden acompanyar. En primer lloc, el David Fernández, que no ha pogut estar aquí perquè està participant en activitats relacionades amb el judici, i tampoc podrà estar aquí, malauradament, una persona que ha tingut un paper clau, sens dubte, amb l'impuls del govern obert i la transparència aquests últims 3 anys, el Raül Romeva, l'anterior conseller d'Afers Exteriors. Sense ell, la Secretaria d'Afers Exteriors, la Secretaria de Transparència i Govern Obert no existiria i molts dels projectes que hem pogut impulsar no haurien estat possibles. En un moment de gran complexitat i de grans complicacions, com tots sabeu, ell sempre va tenir clar que això no havia de ser un impediment per continuar impulsant la transparència a fons, per continuar impulsant la participació a fons i per continuar impulsant el bon govern a fons. I gràcies a ell, molts de nosaltres vam poder desenvolupar projectes en aquest govern dels quals crec que podem estar satisfets. Ell avui no podrà estar aquí acompanyant-nos i debatent, i estic segur que hauria fet aportacions molt importants i molt significatives. Us aconsello que us llegiu, si teniu ocasió, el capítol dedicat a bon govern del seu llibre, la seva reflexió sobre la qualitat democràtica, però tenim la sort de poder comptar amb la seva parella, la Diana Riba, que ens llegirà unes paraules en nom seu. Si us plau, Diana. Bona tarda a tothom. Voldria començar agraint la invitació per participar en aquest acte, especialment al conseller Alfred Bosch, i també per l'interès i l'estima que sempre ha mostrat cap al Raül i cap a la seva família. Gràcies, Alfred. Veig també moltes cares ben conegudes, les d'amics, col·legues, amb qui el Raül va compartir bona part del treball i de la voluntat que es mostra en aquest llibre que avui es presenta. El Raül estaria molt content de poder trobar-se avui aquí amb vosaltres i poder debatre sobre el significat de conceptes com governança, política, justícia, democràcia o ciutadania, i com es relacionen aquests conceptes avui amb les societats modernes. Com sabeu, la transparència i la qualitat democràtica sempre han estat per ell una prioritat política, on ha tingut un compromís molt especial. Malauradament, avui el Raül no pot ser aquí. Segueix a la presó provisional des de fa més de 378 dies, i afronta la quarta setmana d'un judici polític on, com hem vist, més enllà de les persones o fets concrets, s'està jutjant el significat i l'abast de molts dels conceptes que avui també debatreu aquí. No obstant, des de la distància, em demana que us adreci aquestes paraules. Amics, amigues, us voldria agrair que em doneu veu en aquest acte. Una iniciativa molt remarcable, ja que des d'espais de reflexió com aquests motivem el canvi cultural necessari per modernitzar no només les nostres administracions públiques, sinó també la nostra societat. La desconfiança ciutadana creix a tots els països de l'OCDE. Cada cop apareixen més resistències a l'acceptació de les decisions institucionals per part de la ciutadania i una major exigència d'adaptació de les polítiques i serveis públics a la diversitat.
El problema no es limita a les administracions públiques, perquè també s'estén a les altres institucions representatives com els governs, els parlaments o els partits polítics. La conformitat a l'autoritat està desapareixent en una societat cada cop més crítica i que no se sent escoltada. La crisi actual es basa en la percepció general d'inseguretat sobre el bon ús dels recursos públics i en la sospita que l'actuació política s'aparta de l'interès general, però també perquè els discursos polítics es simplifiquen enfront de la complexitat dels problemes socials. Apareixen explicacions senzilles que tenen credibilitat, tot i ser molts cops falses. Quan l'opinió pública va per una banda i els electes per una altra, les institucions democràtiques no acompleixen bé la seva funció de representació. El que obre la porta a aquesta desconfiança creixent, que ens interpel·la per a repensar i redissenyar la pròpia democràcia. La confiança només es pot recuperar amb una relació més estreta, amb electes que escoltin i retin comptes. Tenim, doncs, el repte de millorar la qualitat de la democràcia gràcies a la implicació activa de la ciutadania. En les societats democràtiques del segle XXI, les institucions públiques no poden governar aïllades. Al contrari, tenen l'obligació de fer-ho amb la ciutadania, de cogovernar. Cal, doncs, més llibertat, més democràcia, escoltar més les persones i fer-les participar activament en les polítiques públiques. Això implica un canvi cultural i organitzatiu, un repte cabdal que ens implica a tots per realment merèixer la màxima confiança de la ciutadania. Una confiança que estic convençut que amb debats com aquest i des de cadascuna de les vostres accions com a govern sabreu fer créixer dia a dia. Moltes gràcies per escoltar-me, moltes gràcies pel vostre compromís.